un advocat ha de conèixer el país, un advocat ha de llegir cada dia el diari, un advocat ha de saber què passa. No únicament qüestions de política, sinó qüestions de cultura, qüestions socials. Seríem uns mal advocats, mals professionals, si no fossin sensibles a les necessitats d'aquest tipus de gent, d'aquest tipus de col·lectius que necessiten ajuda i comprensió. Cadascú de nosaltres no es pot negar a retornar a la ciutat la que prèviament la ciutat ha donat. No hi ha res més enriquidor que el dubte, o sigui, que les coses petites són les que tenen transcendència. Un país canvia per grans fets, també és veritat, però canvia per la praxis de cada dia. Un termòmetre molt, molt, molt significatiu és com atenem a la gent amb minusvalies, amb discapacitat. Això és molt important. Ens oblidem molt sovint de les nostres pròpies obligacions i la LISMI n'és un exemple. No es compleix la LISMI i no es compleix certament perquè a vegades l'administració no ho requereix. Això ens hauria de venir tots perquè és un esforç molt petit. El que se'ns demana és un esforç molt petit. Quan la gent diu és que és molt complicat tenir gent així, no és veritat. No hi ha res més difícil que l'acceptació de la diferència. I treballar perquè la diferència, que no la podrem superar, sigui no obstant normalitzada. M'agradaria creure que és una convicció, però em costa molt creure-ho. Hi ha un gran debat educatiu, no? És a dir, què és més bo, diríem, la integració en els cursos normals o el tractament especialitzat, no? Trobar el punt d'equilibri en aquestes coses és complicat i a vegades es poden produir o injustícies o errors que tenen conseqüències. És molt positiu que el debat estigui obert. Em trobo molt sovint prenent tallats amb desconeguts i normalment sempre tinc una cosa que és interessant. No hi ha res tan enriquidor com l'altre. L'altre és molt enriquidor. Per tant, m'interessaria el tallat amb la persona desconeguda.